El novembre sempre es viu de manera especial a Manresa, i és que aquesta ciutat acull des de fa 13 anys una de les cites més importants de la cultura popular i tradicional. La Mediterrània Fira d'Espectacles d'Arrel aplega durant 4 dies públic, programadors i artistes interessats en la música, la dansa, el circ o el teatre que tenen com a base la tradició. Però tradicional no vol dir inamovible i, sobretot, tradicional no està renyit amb el contemporani. Sota aquesta premissa bàsica, la Fira ha comptat enguany amb una programació àmplia i variada que ha arribat a les 266 actuacions, uns espectacles que han portat Manresa 143 companyies de 20 països diferents. I és que la Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional és, a banda d'un festival pel públic, un mercat de propostes on artistes i programadors es posen en contacte. Tothom hi troba alguna cosa de música, de dansa, d'espectacles, amb una gamma de preus amplíssima, i el que és més important és que realment la gent s'emporta contractes o s'emporta feina. I em penso que això només per això valia la pena el trajecte, l'esforç d'aquests 13 anys. Espectacles infantils, teatre, concerts de música, circ o dansa amb un to profundament mediterrani i amb 27 estrenes absolutes. La Mediterrània ha demostrat un any més que el panorama de la cultura popular i tradicional dels països catalans està en molt bon estat de forma, i tot això amb un eix temàtic que enguany girava a l'entorn del moviment. La cultura popular és com l'energia, no es crea ni es destrueix, es transforma. És quan la tradició es converteix en innovació, i això també ho hem pogut veure a Mediterrània, la Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional de Manresa. Per exemple, amb un DJ folk. I el moviment i l'evolució de la tradició van ser presents des del primer moment a la 13a Mediterrània Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional. L'artista convidat d'enguany, el coreògraf Cesc Gelabert, inaugurava el certamen amb Belmonte. Acompanyat per la banda municipal de Barcelona, Gelabert recuperava així un dels espectacles de referència dins la trajectòria de la seva companyia. I per nosaltres va ser un gran estímul. Jo dic que és un exorcisme amb la cultura, diguem, i amb tota una part de la cultura espanyola, és un exorcisme. I sobretot és una investigació respecte a lo que és la relació entre la raó i el pensament, o entre l'instint i la raó. I d'un exercici d'exorcisme a un exercici d'investigació. Durant 3 dies, ballarins contemporanis de la companyia Gelabert Azzopardi i 12 dansaires de colles sardanistes van participar en un taller poc habitual. L'objectiu? Explorar la sardana com a font d'inspiració de noves coreografies. En aquest cas, per exemple, jo el que estic fent és agafar elements de la sardana i d'alguna manera extreure'ls del conjunt. Després dels molts elements que ho integren, per exemple, una cosa que té és que la gent està agafada amb una cadena. És agafar aquest objecte i treure'l de les altres característiques, treure-li les altres característiques per deixar-lo respirar. A partir d'aquest taller, Cesc Gelabert crearà un nou espectacle que s'estrenarà en la propera edició del Festival Grec de Barcelona. Però l'experiència probablement donarà més fruits. I per l'altra banda, potser pot servir, des de la meva ignorància, pot servir per un estímul perquè ells es puguin plantejar coses i jo que sé, potser els puc ajudar d'alguna manera també. I ha sigut, jo penso que una experiència tan bona que haurem de continuar pensant què fem amb les colles sardanistes. Els professionals ja saben què han de fer ells mateixos, però amb les colles sardanistes pensarem alguna cosa per continuar avançant en aquest camí. I és que incorporar elements de la tradició i fusionar-los amb els llenguatges contemporanis és una estratègia que funciona. Ho saben prou bé els valencians Obrint Pas, que han rejuvenit amb molt d'èxit el so de la tradicional dolçaina. Precisament, els Obrint Pas eren un dels caps de cartell de la programació musical d'aquesta 13a Mediterrània Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional. El seu concert a la Sala Estroika de Manresa va ser massiu. Però de música en l'edició d'enguany de la Fira n'hi va haver de moltes menes. Grans concerts com els d'Obrint Pas o la Carrau. A concerts més íntims com el de Maria Rodés i Refrí, Miquel Gil, Frank Camaso o el jove Pol Fàbregas, que va oferir a la taverna de la Fira, mentre els assistents sopaven, una sessió de DJ, això sí, de to folk. I és que la normalització també passa per tenir punxadiscos, com el PD Petit. És molt important que hi hagi primer de tot grups en directe folk i de música tradicional, i després també és cert que la peça del DJ o punxadiscos, diguéssim, de música popular que porta també grups, diguéssim, et permet escoltar grups d'altres llocs que poder no arribaries a escoltar, doncs també és una figura que hauria d'estar una miqueta més present, però bé, jo crec que com tot ja anirà sortint.
La formació de la cobla també va demostrar que la seva sonoritat pot ser contemporània i es pot fusionar, fins i tot amb un trio de jazz. En aquest cas va ser la Cobla Sant Jordi acompanyada pels Lluís Vidal Trio. Dues visions contemporànies de la cobla, amb obres de Joan Albert Amargós i Lluís Vidal, va mostrar que els instruments de la cobla poden interpretar molt més que sardanes. Hem fet uns llenguatges tradicionals, però una visió molt més oberta i del segle XXI. Com diu la frase, per ser original cal tornar als orígens. Molts cops aquests orígens s'han perdut pel camí, però en aquesta Fira Mediterrània els han anat a buscar perquè els puguem veure aquí a Manresa. La 13a Mediterrània Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional que es va celebrar a Manresa va estar plena de propostes originals i fins i tot arriscades. Marcel Caselles va demostrar un cop més que fent servir l'arrel es pot aconseguir el que no ha fet mai ningú. Caselles, al capdavant d'Stram Jazz, ofereix un concert peculiar de sonoritat mediterrània. Utilitzant patrons tradicionals, la improvisació està servida. En aquest sentit, el llenguatge és jazzístic, però el repertori no. El repertori és un repertori molt propi, però basat en danses de la Mediterrània, sobretot catalanes, i amb ritmes, sobretot amb ritmes, bases rítmiques pròpies del ball pla, del contrapàs, de la rumba. Incombustibles i també originals com Caselles, els Urbal i Arrorana van fer de la Fira de Manresa el seu lloc de celebració del 20è aniversari. El grup, un dels més emblemàtics del folk dels Països Catalans, van presentar el seu darrer espectacle, 20 anys en crisi. En crisi, però sempre en peu de guerra. Aquest podria ser el lema d'un altre incombustible del món del folk. Jaume Arnell, al costat de l'acordionista Carles Belda, deixava clar davant d'un embalat ple de gom a gom que els temps canvien si se'ls van canviar amb cançons amb un alt grau de reivindicació. Hi ha un poema sobre l'Estatut de l'any 32 que va sortir al Bé Negre i que dius, això està escrit a l'any 32 o està escrit ara? Entre les taulades la lluna minvant, a l'obscuritat de la carriera, les cançons són una tonteria, però és una tonteria important. És un moment, o sigui, les cançons tenen la gràcia de que mentre duren, i quan s'han acabat, ja s'ha acabat. Però mentre han durat, provoquen uns sentiments que són necessaris per viure. En definitiva, un concert intergeneracional amb un objectiu concret. Necessitem tots una dosi de pujar l'autoestima a nivell social, a nivell nacional. Per tal que la tradició no esdevingui una cosa del passat, cal involucrar les noves generacions. Això s'ha fet aquí a la Fira en diferents accions, com per exemple un flash mob. Gairebé 1 miler d'alumnes de les escoles de Manresa van participar en un flash mob sorpresa organitzat per l'Aula de Música Popular i Tradicional, proposta que va sorprendre més d'un. Tot plegat amb l'objectiu d'apropar els més joves a la música tradicional, utilitzant estratègies de moda com el flash mob. És molt important tenir un bon planter de gent que estigui interessada en la música tradicional i que vagi també fent que la gent del seu costat també s'impliqui i vulgui conèixer-la. Sí, és un dels objectius que tenim i creiem que cal donar-li molta força en activitats com aquesta i en altres tipus d'activitats. La música tradicional, a més, ha de tenir tot tipus de músics, no només professionals, sinó també ha de tenir músics amateurs i músics que vulguin simplement fer un apropament des de la qualitat que puguin. De fet, durant aquesta fira, l'aula també va oferir un concert on la sonoritat dels instruments tradicionals es barrejava amb composicions de to contemporani. Creiem que s'ha d'intentar apostar per noves sonoritats, nous llenguatges i la sonoritat tradicional, que mai s'ha de perdre, és la nostra identitat. I com que la cultura popular en definitiva la fa el poble, la 13a Mediterrània va apostar per les propostes que fomenten la participació. És el cas, per exemple, del taller de danses de Manresa, que va oferir l'Esbar Manresà de Dansaires. O dels jocs reciclats del grup Guixot de 8, que van engrescar els més petits i a grans. I a reporters del Via Fora.
I ja que parlem de participació, amb motiu de la fira, a Manresa s'hi van celebrar molts balls folk, com aquest de la Portàtil FM. This fira, a part of the public version, there are 100 calendar where the professionals around the world is going to spend in commercial spectacle. I si no m'heu entès, haguéssiu llegit. En l'edició d'enguany, la Mediterrània Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional s'ha convertit en la segona fira més internacional de tot l'Estat. Propostes artístiques de 20 països diferents han estat presents en la programació. Aquest any 2010 és l'any de la internacionalització. Hem rebut visitants de 25-26 països del món que han vingut del que ja sabien, alguns tornaven, però també perquè, insisteixo, aquí s'hi ofereix mercat, però al mateix temps el nostre producte, allò que és arrel dels països catalans, també troba sortida. Sortida per tota Europa, amb facilitat, sortida en llocs més llunyans, a vegades costa, però sí que és la nostra aportació singular al món. Una de les aportacions internacionals més interessants de la Fira de Manresa ha estat el taller de Sija Zazi, on els alumnes podien aprendre les tècniques dels darbitjos giròvacs. Els hem pujat junts i en 2 dies el Sija els hi ha ensenyat el que és la tècnica del gir i de l'estabilitat. I avui, aquesta tarda, hem pogut comprovar que tant els girs dels darbitjos com els nostres giravols dels gegants tenen una similitud, no? Vull dir que no són pas tan diferents com semblàvem, sinó que ens uneixen moltes coses. Quatre dies que van veure el seu punt i final amb el concert de la Coixinera. 266 actuacions, 20 països diferents i 143 companyies. La 13a Mediterrània Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional de Manresa un any més ha aconseguit demostrar que la cultura popular està en moviment.